Ara podrem valorar com ha anat aquesta primera apagada amb el secretari de Telecomunicacions de la Generalitat, en Jordi Bosch, i també aprofitarem per formular-li totes aquelles preguntes o dubtes que segurament molts ciutadans encara tenen o tenim sobre aquesta transició cap a la TDT. Bona nit, senyor Bosch. Bona nit. I gràcies per venir a les notícies de les 10. I han apagat alguns emissors? Això es fa tot de cop o és progressiu, això? No, en aquest primer paquet d'apagada, en aquesta primera fase de l'apagada analògica, hi ha 33 centres emissors afectats. Aquests 33 centres emissors donen cobertura a televisió analògica a 5 comarques diferents: Maresme, Vallès Oriental, Garrotxa, Ripollès i alguns municipis de la Selva. I durant els propers 15 dies, des d'avui fins al 15 de juliol, cada dia o cada 2 o 3 dies anirem apagant alguns d'aquests centres emissors. Avui ja se n'ha apagat algun, per això? Avui se n'han apagat 8. 8. A on? Quins? S'han apagat repetidors al Maresme, al Vallès Oriental i al Ripollès. Què passa si un usuari no ha fet encara el canvi? Què li passarà al seu televisor en aquestes zones que ja... Doncs que li apareixerà un missatge dient que les emissions en analògic han apagat en aquell canal i que si vol veure l'oferta televisiva s'haurà de passar a la televisió digital. Quanta gent calculen, en aquestes zones on comença l'apagada, quanta gent calculen que no està encara preparada pel canvi? Les estimacions que fem, que són complicades, tot treball en base a valoracions estadístiques, és que aproximadament un 5% de la població encara no ha fet aquest trànsit a la televisió digital. Situem-nos ara a la ciutat de Barcelona. Nosaltres no hem de patir, per dir-ho d'alguna manera, fins al mes d'abril. Com estan les coses a Barcelona ciutat, en la nostra àrea d'influència respecte a la preparació cap a la TDT? Jo diria que la mitjana arreu de Catalunya, i per tant la ciutat de Barcelona hi té un pes molt important, és que aproximadament 3 a cada 4 llars ja han fet el trànsit a la televisió digital terrestre. Fixin-se que on estem apagant la televisió analògica estan al 95% de trànsit. Això vol dir que aquells llocs que veuen aproximar-se a la data fan esforços més intensius. En aquest sentit, penso que l'experiència d'aquests dies en aquestes 5 comarques de Catalunya farà que gran part de la població de Barcelona, tot i veure encara l'apagada llunyana, decideixin ja fer el trànsit a la televisió digital, que és de fet el missatge que hem de transmetre. Quan abans la gent faci el trànsit a la televisió digital, en cas que hi hagi algun problema a la seva recepció, estarem a temps de solucionar-ho, tant si és un problema a les seves llars com si és un tema de millorar la cobertura. Com quan fem la declaració de la renda, si anem el primer dia no farem cues, si anem l'últim dia farem cues i potser si tenim algun problema no hi serem a temps de solucionar-ho. S'ha explicat moltes vegades, la veritat és aquesta, però jo crec que convindria avui tornar-hi, no? Ja que hi parlem i ja que avui aquesta qüestió és notícia. Què cal fer per adaptar-se a l'arribada de la TDT? La primera cosa que cal fer és disposar d'un televisor amb capacitat de recepció de televisió digital terrestre, però si algú no té un televisor amb aquestes característiques i pel motiu de la crisi no li va bé en aquests moments canviar el televisor, pot comprar uns decodificadors, que són uns aparatets petitets, com si fossin un vídeo, per entendre'ns, però més petit, que per un preu entre 30 i 50 euros li poden convertir el televisor amb capacitat de rebre aquest senyal digital. La qualitat de recepció és la mateixa amb descodificador o amb aparell adaptat? No hi ha diferència. Ara, això no és suficient. També cal assegurar-nos que la nostra instal·lació a la llar està preparada per la recepció de la televisió digital. I en aquest cas el que cal fer és posar-se en contacte amb l'antenista, m'imagino. Jo abans... La comunitat de veïns, potser? La comunitat de veïns el que hauria de fer és a través de l'administració, de l'administrador de finques o el president, s'hauria de posar en contacte amb un instal·lador, però jo el que faria abans és provar amb un decodificador o amb un televisor si tenim o no tenim recepció de televisió digital. No sigui el cas que ja la tinguem i fem venir l'instal·lador sense cap motiu. Per tant, si provant això no funciona, la recomanació que fem és que la gent es posi en contacte amb el seu instal·lador de referència i es posi a les seves mans aquests excel·lents professionals que aquests dies estan patint més que ningú la pressa per l'encesa digital. I més que la patiran, no?, en ciutats com Barcelona, a mesura que s'apropi la data de l'abril. Sí, però jo penso que entre tots, mitjans de comunicació, administracions, tots els col·lectius, crec que estem suficientment sensibilitzats. Això ha estat una primera prova d'un 10% de la població. Jo estic segur que aquesta primera prova, entre altres coses, el que farà serà accelerar el fet que la gent faci el trànsit a la televisió digital. No oblidem que el 98% de la població de Catalunya avui ja poden veure televisió en digital. Per tant, tenint en compte que es millora la qualitat d'imatge, tenint en compte que hi ha una oferta audiovisual molt més important, no hi ha motius pels quals la gent deixi els deures per l'últim. La recepció està absolutament garantida perquè
alguns usuaris ja de la TDT a vegades es queixen que aquell canal falla, ara aquest, ara l'altre, a vegades el so tampoc no acaba de ser del tot bo. Això és perquè estan encara convivint els dos sistemes o és que hi ha algun problema? La cobertura absoluta, són termes estadístics, no existeix, és a dir, probablement identificarem dificultats. Per això la recomanació d'encendre la televisió digital el més ràpidament possible, per això a gairebé un any de l'apagada el 98% de la població ja pot rebre el senyal en digital. El que demanem a la gent és que quan abans facin el trànsit a la televisió digital, en cas que no la rebin, podrem valorar si aquest motiu de no recepció és responsabilitat de la instal·lació a cadascuna de les llars o si és responsabilitat d'una manca de cobertura. Una situació de manca de cobertura no es soluciona d'avui per demà. Per tant, en la mesura en què siguem capaços de preveure aquestes actuacions avui, encara tenim 9 mesos per millorar els emplaçaments, millorar les potències, fer algun emplaçament addicional. Per tant, crec que des de Catalunya l'encesa digital l'estem fent ben feta, estem fent bé els deures, estem avançant-la al màxim possible. Ara cal també que la població faci l'exercici d'incorporar-se al digital el més ràpidament possible i en cas de que provant la recepció no funcioni, doncs que truquin al seu instal·lador de referència i si no en coneixen cap, el 012, el telèfon d'atenció al ciutadà de la Generalitat de Catalunya, doncs molt amablement els posarà en contacte amb l'instal·lador més proper. És possible que el perfil de les persones que encara no han fet l'adaptació sigui molt variat, però també és probable que hi hagi moltes persones grans, que potser viuen soles, o que no tenen tractes amb la seva comunitat, que potser encara ni ho saben o no entenen gaire de les noves tecnologies. Com es pot arribar a aquesta gent que potser s'haurà d'anar a casa seva a informar-la d'aquest pas? Nosaltres la informació l'estem transmetent per canals molt diversos. Ja hi haurà gent que estarà veient aquest canal i potser no el mirarà un altre, i per tant avui sabrà que existeix alguna cosa que és la televisió digital terrestre. Hi ha figures com la del voluntari TDT, que ha funcionat, per exemple, a Mataró, i que ha anat bé perquè ha permès que moltes persones grans que viuen soles, doncs un tècnic voluntari els hagi fet l'adaptació o la sintonització del decodificador. Jo penso que és responsabilitat de tots, i jo penso que totes les associacions, col·lectius professionals, administracions, mitjans de comunicació, estem fent que aquest percentatge de població que vostè apunta, que probablement existeix, sigui el mínim possible. Com serà aquesta televisió del futur, senyor Bosch? La TDT ens ha de portar a la interactivitat. Ens pot ajudar a imaginar-nos el futur amb aquesta televisió? Probablement, tot i que sóc relativament jove, hauríem de preguntar a gent encara més jove que jo com serà la televisió del futur. Jo penso que els hàbits d'ús dels continguts audiovisuals estan canviant a una velocitat del tot impredictible. Jo penso que la televisió serà cada cop més a disposició, és a dir, la gent deixarà de ser passiva i passarà a ser proactiva. La gent triarà els continguts que li resultin interessants i probablement tendríem a encapsular-los, per tant, fer-los cada cop més petits i cada cop més especialitzats. No sé si aquest canvi és tan o més important que el que hi va haver quan es va passar de la televisió en blanc i negre a la televisió en color. És molt més important. Jordi Bosch, secretari de Telecomunicacions de la Generalitat, li agraeixo molt que avui ens hagi aclarit conceptes sobre la TDT, que convé repetir-los perquè s'acosta el dia de l'apagada, que serà exactament quin dia? En teoria el 3 d'abril del 2010. Es pot revisar encara aquesta data? Esperem que no, estem fent els deures per complir, ja amb nota. No revisarà aquesta data? Esperem que no. Què passaria si es revisés? Doncs que voldria dir que entre tots no hem estat capaços de fer la feina. Molt bé, ho farem doncs. Vinga, bona nit i moltes gràcies.